Avui en Així que passa us parlarem de l'Espai Jove. Allà s'exposen els 23 treballs participants al concurs de grafiti Spray. Els 23 esborranys presentats estaran exposats fins al dia 31 de maig. A més, també parlarem de l'Aula Mentor, una experiència que viuen ja alguns vilarealencs consistent en formació online en el propi Espai Jove. Allà també hi estan els membres de l'associació Otaku Ondo, que organitzen unes jornades manga este dissabte. I arriba la calor i amb ella una de les principals preocupacions dels veïns de Vila-real: les panderoles que ocupen els nostres carrers i de les quals se n'ocupen els serveis públics de l'Ajuntament de Vila-real. Tot això i molt més a... Así que pasa. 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 L'actualitat a Vila-real passa per la 9ª Fira del Llibre, que se celebrarà a partir del 30 de maig a la plaça del Llaurador. El lloc aquest any és una novetat, també és a la plaça del Llaurador. Els llibreters, que són 12 expositors el que n'hi haurà aquest any, 12 casetes, faran un descompte del 10% en el preu del venda al públic. El propi dijous, que diguem-ne que és quan comença pròpiament la fira, a banda de les activitats que ja ha explicat Pasqual de la Setmana Estellers a Vila-real, n'hi haurà un pregó que inaugurarà la nostra Fira del Llibre i inaugurarà, lògicament, donant rellevància a la figura de Vicent Andrés Estellers i la seva obra. El divendres, per la vesprada, a les 6:30, tindrem la primera mascletada poètica amb textos de Vicent Andrés Estellers, que és una manera innovadora de recitar, de dinamitzar la fira, i jo penso que moltíssima gent, només per intentar veure com quadra la part poètica, la part mascletada, esperant, n'hi haurà coets, no n'hi haurà poesia, no n'hi haurà, vull dir, només la intriga de saber això que és, jo crec que serà un atractiu gran per a la nostra ciutat. El divendres 31, a les 19 hores, el lliurament dels 17 Premis Maigs de Narrativa Breu. I que a partir d'aquest dia, és a dir, el divendres, el dissabte i el diumenge, tindrem, al finalitzar la fira, un sorteig d'un lot de llibres. Entre qui? Doncs entre tots aquells que hagin acudit a la fira y hagin comprado en qualsevol dels 12 stands. Hemos vuelto a sacar la convocatoria de este año porque seguimos manteniendo nuestra política de ver por las personas y sobre todo por la lucha contra la pobreza, ¿no? Una lucha contra la pobreza que es una lucha global, por esa búsqueda para el desarrollo sostenible, por esa búsqueda para el desarrollo equitativo. También porque de alguna manera desde el Ayuntamiento mantenemos esos ingresos directos que nos permiten dar ese 0,7 de esos ingresos directos a la cooperación al desarrollo. De la ordenanza de financiación a ONGs, pues es el de hacer unos cambios para ver de qué manera, con el esfuerzo conjunto de diferentes entidades públicas y también de las organizaciones no gubernamentales, pues hacer un trabajo más coordinado en relación con la cooperación al desarrollo. Pero este será un paso, el siguiente paso que tenemos para mantener ese trabajo a nivel de los proyectos de cooperación al desarrollo. Serveis Públics substituirà la flota de 20 vehicles per cotxes elèctrics per estalviar costos i reduir les emissions. El regidor Francisco Valverde ha anunciat un pla plurianual a 10 anys per a canviar aquests 20 turismes de l'àrea amb un consum anual de combustible de 1.000 euros per vehicle. S'adquiriran 2 cotxes elèctrics enguany per valor de 50.000 euros com a màxim i també plaques solars per a la càrrega. El cotxe elèctric, per què no s'estén en la societat si tots són avantatges? Perquè no gasta gasolina, no emitís contaminació, no fa ruïdo
Evidentment, el problema que tenen els cotxes elèctrics és l'autonomia que tenen. Tenen una curta autonomia de 100 quilòmetres, entre 50 i 120 quilòmetres, i això es fa inviables moltes vegades per al seu ús normal i s'aposta per la tecnologia híbrida o altres tipus de cotxes. A nosaltres ens van de cine que tinga una autonomia de 50 o de 100 quilòmetres perquè nosaltres no fem més de 30 quilòmetres per dia i cotxe. Per tant, ens venen ideals per als serveis públics i per tant anem a fer una inversió en cotxe elèctric puro, que serà un cotxe que consumirà 0 de gasolina i que nosaltres complementarem en la instal·lació en l'almacén municipal d'una placa solar que serà capaç de subministrar energia a la flota mòbil elèctrica de la casa. És un plan a 10 anys vista, és un plan estratègic de substitució de la flota de vehicles i convertir-la totalment en elèctrica. A més, si han vist que les faroles de la nostra ciutat estan enceses a hores no acostumades, és a dir, durant el dia, no es preocupen. Tot forma part d'un pla d'estudi energètic sobre les distintes zones de la ciutat que es donarà a conèixer a través de serveis públics en les properes setmanes i que persegueix l'estalvi energètic. I arriba la calor i amb ella una de les principals preocupacions dels veïns de Vila-real. Les panderoles que ocupen els nostres carrers i de les quals se n'ocupen els serveis públics de l'Ajuntament de Vila-real. Bueno, pues explique la problemàtica en la plaça de la Vila i en tot el poble. La veritat és que l'any passat, en el 2012, per aquestes fetges de final de maig, teníem un problema general en tot el poble, sobretot de cucaratges. I l'any passat vam canviar els cebos i la forma d'actuar contra les cucaratges i la veritat és que ha anat molt bé. Fins ara, que estem pràcticament ja en el mes de juny, no hem tingut massa queixes en els serveis públics. És veritat que la setmana passada van tindre alguna queixa de que s'havien detectat cucaratges en la zona centro i també en el que és la plaça de la Vila. I el que hem fet ha sigut redoblar els esforços i avui mateixa estem actuant redoblant la quantitat de cebo i de producte per acabar, i no anem a poder acabar en les cucaratges, no podrem acabar. El que sí que podrem acabar és en que siguin plaga. Per tant, la nostra aspiració és que no se convertisquen en plaga i sempre serà impossible acabar en que se vegi una cucaratxa en un lloc o en un altre, perquè això és normal i ens passa en les nostres cases moltes vegades. Això ve ara la calor, i quan plou ho remeneja i es comencen a eixir. Tots els anys se repetís, i quan han vingut a fulmigar ha sigut un desastre perquè se veïssin les cucaratges per tot el carrer, tots els veïns en flit, en paletes, matant-les, és una cosa horrorosa. Una plaga, allò van fumigar a este carrer, tots botant, que se'n pujaven per les pares les cucaratges, que eixien per les trapes, a la que ho van fumigar, perquè ens van fumigar a les entrades, doncs van eixir per on van poder, horrorós. L'any passat van fumigar i jo no n'hi vaig veure tantes, però pel carrer igual ne passaven. L'any passat se va notar una miqueta algo de milloria, però els anys anteriors horrorós, perquè pujaven a les xicatallas des del primer piso. Estamos haciendo los alcantarillados y las arquetas de cada calle de Vila-real. Entonces lo que hacemos es colocar unos cebos que lleva una parte atraente y la materia activa de las que realmente mata. Si antes se utilizaba un método que se echaba algún tipo de repelente y era muy agresivo, entonces ahora lo que intentamos hacer es que se queden dentro y que no salgan en la calle. Entonces eso es el procedimiento. El problema és que per les tuberies mos ixen les cucaratges, pugen per els pisos i en qualsevol lloc te la topetes. Estes volen. Tu saps el que és volar? De tindre jo allà obert del ventanal perquè baixin mosquitera i volen que te se claven per on poden, les del terrat pugen. Sí, són unes cucaratges roges, grans i que volen. Vas a per ella i te se'n fuig.
Nosaltres només deixem de nit una miqueta, però estos són dimonis. Pues que ho aclarisquem perquè ja t'he dit que és asquerós, perquè no pots en elles. A mi m'entra uns ascos i una repugnància que no puc suportar-ho. I a més és que si nosaltres que eixim a la fresca en estiu, les veiem com se passegen. Les veiem com ixen per les rejilles estes y van de punta a punta. Sí, a veces cuando tipo registros estos de casas, pues siempre salen en la puerta, me están preguntando y pues me toca explicar cada 2 por 3 lo que estoy haciendo. Al menos saben que estamos en ellos y eso. Decenas de clientes ya disfrutan de un gran ahorro en la factura de la luz, gracias a la tecnología LED de ClickLED. Tú eliges si quieres ahorrar. ClickLED, empresa líder en iluminación LED. Ahorros de hasta el 70% en el consumo de energía eléctrica en garajes. Iluminación LED, pantallas electrónicas LED de grandes formatos. Recuerde, ClickLED. Nos encontrará en Vila-real. www.clickled.es. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Pick and Pack es material de oficina, mobiliario, informática, consumibles, artículos de regalo. En Pick and Pack tenemos las mejores ofertas para particulares y empresas. Entrega en 24 horas. Más de 100 metros cuadrados llenos del mayor surtido de artículos. Pick and Pack, en Avenida Pío XII, número 11, Vila-real. Horario de 9 de la mañana a 8 de la tarde. Ven a conocer el nuevo concepto de papelería. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Georgeta Duta, como yo no he trabajado nunca con un ordenador, ahora quiero aprender y hago un curso de inicio de informática. Como no conozco bien el teclado y cosas de esas, pero poco a poco creo que aprendo. L'Aula Mentor obre este curs a Vila-real amb més de 137 mòduls formatius a través d'internet. L'Ajuntament, en col·laboració amb el Ministeri d'Educació, posa a disposició dels ciutadans un entorn formatiu a distància, obert i flexible i una aula presencial de recolzament a l'Espai Jove. Porta en funcionament 2 setmanes este programa i ja s'han inscrit uns 25 usuaris. L'adreça aulamentor.vila-real.es. És una formació a distància gràcies a un conveni en el Ministeri d'Educació, Cultura i Esport que ofereix una formació oberta, flexible i per a que cada un en el seu horari com crega, com més le vinga bé, puga adquirir una formació complementària al seu treball o a canviar, la possibilitat de canviar de treball. Hi ha 137 cursos en constant actualització, més de 25 àrees formatives que van des d'internet fins a cultura general i a més poder adquirir també la formació per a tindre els certificats per a poder fer instal·lacions inclusive. Que és curiós, no?, que una ciutat com Vila-real, que avui és l'única ciutat de la província de Castelló que té la distinció de ciutat de la ciència i la innovació, avui estiga presentant un programa innovador que va néixer en l'any 91. És a dir, n'hi hauria que fer reflexionar sobre la quantitat d'anys, hem parlat de 20 anys d'història, és el que diu el díptic del Ministeri, que té este programa que, com heu vist, ha arribat des d'Amèrica fins a tota la part de Centroeuropa, etc. I que en Vila-real senzillament ni existia. Per tant, felicitar que la innovació no és només inventar coses que no s'hagin fet en els altres llocs, sinó també aplicar coses que s'han fet en els altres llocs i són útils i són interessants, però que senzillament en la frontera d'esta ciutat no existia. Pues estem orgullosos de que avui per avui puguem ficar en marxa algo que puga ser una vàlvula d'escape per tota aquesta gent que està sent expulsada del sistema educatiu i de la formació i que pot trobar en aquest espai una oportunitat de poder, el més important, buscar faena, trobar faena o, el més important inclús, algo que m'ha agradat especialment d'aquest projecte des del primer dia, crear-se-la ell mateixa. El mentor és el que ensenya, entonces pràcticament l'administrador fa una funció de dinamitzador, explica a la gent què és la seva, cap a on pot anar encaminat, quines són les inquietuds, le pregunta què és el que ha fet i ja
pues en això l'ajuda a que elegixca la seva asignatura. Y ellos pueden automáticamente meterse en la página web del ayuntamiento y acceden directamente a lo que es la página nuestra que hemos diseñado para lo que son los cursos que ofertamos aquí en Villarreal. Luego automáticamente vienen aquí, hacen una entrevista conmigo donde un poco yo lo que hago es asesorarles sobre el curso que mejor se acopla a las condiciones y necesidades de ellos. Por ejemplo, si tienen mucha experiencia laboral en electricidad, pues haz un curso de electricidad si no tienes la titulación. Un poco para que sea un reciclaje. Automáticamente después pagan la matrícula y nada, vienen y hacen el curso. Lo pueden hacer tanto aquí como desde su casa. Lahsan HV Canon para un curso de aire acondicionado. Pero aquí yo quiero más para coger el diploma de curso de aire acondicionado para aprender 120 horas. Sí, está bien, pero está bien, sí. Poco a poco está bien. Me llamo el Cliffy. Estoy buscando un curso para buscar un trabajo así. De electricidad, así, de la clima, para buscar el trabajo. A través de, estic estudiant també, m'estic traient l'ESO i a través de la biblioteca municipal vaig veure un cartell que estava pensat i em va parecer molt interessant els cursos que estaven fent. I estic fent el curs d'educació infantil perquè porto ja 3 anys al paro i per formar-me una miqueta, per a omplir una miqueta el currículum. Molt dinàmica, la veritat que està molt completa i és molt fàcil per a fer. I la veritat que és una oferta molt àmplia per a, no sé, la veig molt atractiva per a la gent. Me llamo Lorenzo Pitarc y estoy haciendo el curso de iniciación a la informática para buscar faena. Bien, bien, siempre sé qué tecla tocar para encontrar cosas. No és la primera vegada que col·laborem la regidoria d'Educació que porta Rosario amb la de Joventut en projectes, intercanviant espais i bé, la veritat és que nosaltres des d'un principi hem volgut involucrar-nos en este nou projecte que se porta a terme així a Villarreal per primera vegada perquè nosaltres creiem que a més era un projecte molt interessant, molt important, sobretot d'alguna manera també donant-li un ús específic, un ús important, no només per fer cursos d'informàtica o de disseny, sinó també un ús que pugui tindre un benefici per al futur dels joves de Villarreal. Felicitar que a més siga este lloc, un lloc que s'està convertint en un lloc de referència a nivell autonòmic de les polítiques d'innovació en matèria de joventut, de les polítiques de participació ciutadana i de participació del ciutadà en la vida pública. En breu començaran a visibilitzar aquestes solucions que estem donant al problema que tenim en la façana de l'espai jove, que volem que torni a ser un símbol no només del desenvolupament de Villarreal que ha sigut, sinó també del desenvolupament personal dels joves. Estem treballant en el projecte, era un tema que sabien que era complicat perquè no és senzillament instal·lar la decoració que n'hi havia anteriorment, sinó que n'hi havia defectes més profundos i més complicats, com ja se va quedar clar en aquesta comissió que se va crear, i per tant, quan estarà el projecte fet i n'hi haurà recursos econòmics, restaurarà sense cap problema. La prioritat de l'equip de govern és formar a la gent i atajar i lluitar contra el 32% de paro. Cinefòrum és una projecció mensual de curtmetratges que se fa a l'Espai Jove amb entrada gratuïta a les 8 de l'Esprà el darrer dilluns de cada mes. David Domingo és, diguéssim, el número 1 en curs que se fan en Super 8, en l'antic Super 8, en cinema de 8 mil·límetres, i mostrau
porta un muntó d'anys fent curtmetratges en 8 mil·límetres, ell mateix revela els seus treballs i després munta cortant i pegant, o sigui que la veritat és que és una tasca prou interessant la que fa David Domingo, i al mes següent ja, en juny, tenim la presentació del curs que té com a colofon el curs de Sergi Tellols, que també fa l'Espai Jove, el curs d'alguna manera de curtmetratges, perquè fa també un poquet de tot, fa un rebombori de tot, perquè fa també escriptura de guió, realització. Entonces, aleshores, el mes de juny tenim la presentació d'eixe curtmetratge que té com a fi el taller de Sergi. Pues bé, des de la regidoria de joventut que mos obri les portes al Cinefòrum, jo vos convide a que vingueu tots els darrers dilluns de cada mes a les 8 de la vesprà, com ja he dit, a l'Espai Jove. L'entrada és gratuïta, teniu una forma diferent de veure curs. Si vos agrada Cine Culpable, vos agradarà Cinefòrum, perquè veurem 4 o 5 curs cada vegada, però després coneixerem a directors de la província. Podem parlar amb ells, preguntar-li com van fer en el seu dia el seu treball, que també ens conten en què estan treballant, i, en definitiva, en resum, som una colla d'amics que mes rere mes ens juntem a veure curtmetratges i esteu convidats. Hola, soy Luis Ríos Cabedo, alias Mako, y soy el presidente de Otaku Onda. Hola, soy Desire, una de las socias de Otaku Onda, la asociación de Onda, que somos parte de Vila-real y parte de Onda. Hace 2 años que esta asociación y son nuestras primeras jornadas un poco más grandes en Vila-real. Se realizan en el Casal Chove de Vila-real, que se sitúa enfrente de la estación, no tiene pérdida. El horario va a ser desde las 9 hasta las 10 será montaje de stands, y desde las 10 hasta las 8 abierto para el público. La entrada totalmente gratuita y todos felices, y lo que se trata es de que disfrute la gente del evento, que gente que no sabía que existen este tipo de eventos pues que lo sepa, y que la gente que lo organizamos también lo disfrutemos. Pues no son unas jornadas típicas de manga, van a ser de manga, de rol, de ciencia ficción y de cómic americano, porque como es el Día del Orgullo Friki, pues queremos que este día se remarque un poco más. Son actividades en plan karaoke, disfraces y tal. Normalmente suele venir gente normal, pero también vienen cosplayers, incluso fursuiters, dibujantes. Habrán actividades como escribir Día del Orgullo Friki con personas humanas aquí en el suelo, que es tradición aquí en Vila-real, y actividades como Friki Trivial, Friki Record Guinness o Friki Trivial musical, talleres de manualidades, un par de talleres más, también habrá una charla sobre Japón, y habrán juegos de mesa de rol, que traerá uno que se llama César, que ha escrito un libro y tal, y habrá pues lucha con espadas, que se llama Soft Combat, que lo lleva a Reino de Leyendas, que son de por aquí. En Castellón hay unas cuantas, 2 de manga, una de ciencia ficción y una de rol, y varias de rol, que tengo entendido yo. Stands para que la gente pueda comprar material, stands de asociaciones para que la gente sepa que hay otras asociaciones, y stands pues de información, y cocina también tendremos, o sea, también cocinaremos nosotros comida japonesa, un poco americana, porque como son un poco variadas, pues necesitamos que sean un poco variados. Dotados. Hana Doridango. Doremi. Slamda. Doraemon. Utena. Pokémon. Wow. Devil May Cry 3. Pablo Sinfonía. You win this time. Una lucha entre Hulk y Goku, ¿quién ganaría? Hulk. Sin dudarlo. A ver, yo creo que quedaría en empate, acabaría eso interminable. Si le meten un cañonazo en el pecho y no se lo cargan, un Kame de Goku no le hace nada. Son cosquillas. Esto pues es lo que nos gusta, los videojuegos, el manga, el cómic americano. Son debates pacíficos, sin matarnos. Aquí, no sé, yo nunca he visto una pelea. Te quedas en blanco, no sabes o no sabes del tema.
son sanísimos. Sanísimos y además aprendes mucho y aprendes, por ejemplo, también respetas mucho las opiniones de otros, aprendes a respetar a los demás, aprendes, pues a veces dices, sí, das la razón porque la tienen y no solo con los debates, con todo, tú hablas con una persona que sabe más que tú y aprendes, incluso esa persona que sabe más que tú aprende de ti. Aquí llamarnos frikis es como llamar a Japón otakus. Otakus, para ellos en Japón llamarlos otakus es como aquí llamarnos frikis. Sí, incluso nosotros nos llamamos frikis porque entendemos que mucha gente no llega a entender lo que significa la palabra otaku, que es gente aficionada al mundo japonés. Otaku viene a ser la terminología que se usa a todo aquel ser, persona más bien, engendro también se puede llamar, que se dedica a vestirse o a imitar la cultura japonesa. Otaku, aquí pues ya hará unos 15 años o así, pero malo es que no está tan arraigado como en Japón o en América. Por ejemplo, la estética furry se fue adaptando más en América y aquí se puede decir que estamos pisando ahora. Bueno, yo me dedico a algo de furry, un poco de animales antropomorfos, y es una especie de estudiante un poco rebelde, el típico que saca más notas, como no, un poco emo, y nada, soy un poco darks, simplemente. Ir disfrazados depende. Está la modalidad de cosplay, que es la gente que va disfrazada solo en jornadas y salones, y luego está vestir normal, por ejemplo, hay gente que viste de Lolita, que es una especie de vestido al estilo muñequita de época, con cortos, que hay varios tipos de Lolita, está Lolita de camarera, el Lolita de cowboy, el Lolita gótico, y luego están pues varios estilos de vestir como el emo, el gótico, que no tiene nada que ver. Uno puede vestir de gótico y no gustarle el manga, y uno que le guste el manga vestir normal. Yo de hecho voy por la calle y voy vestida normal, no voy vestida ni de gótico, ni de cosplayada, ni nada. Bueno, hay gente que se lo toma bien, hay gente que se lo toma mal, hay gente que nos tira piedras, pero bueno, la lapidación está pasada de moda ya. Hay gente que lo ofende, hay gente que dice normal, porque hay gente que entiende, que hay gente que no entiende, e incluso nosotros mismos, mucha gente que viene tampoco entiende muchos términos, porque no ha llegado al nivel de, por ejemplo, de nosotros, no ha llegado a un nivel de afición como nosotros.